Dos creadors de diferents disciplines han emprès un viatge conjunt que ha convergit en l'exposició Sobre los mismos pasos a la Fundació Vilacases de Barcelona. Són Gregori Iglesias i Isabela Eiriz, que des de la pintura i la fotografia han avançat junts en el procés creatiu. Al complex fabril de Peenemünde, a Alemanya, en el que va ser l'espai d'investigació militar més important del Tercer Reich, l'artista Gregori Iglesias hi va desplegar una tela de 37 metres de llarg i la va estar pintant durant setmanes a la intempèrie, deixant que el temps i la natura també intervinguessin en el llenç. I volia crear, juntament amb la natura, amb la pluja, les tintes xines, les canyes de bambú, amb el fred, amb neu, amb tot. I amb les condicions que jo no podia sortir del quadre. Tot ho tenia al cap i sense cap esbós. I després d'aquella experiència en un recinte on durant anys es va fabricar tecnologia per matar, l'artista va sentir la necessitat de conèixer més a fons i recórrer 3 antics camps de concentració, un viatge que va compartir amb la fotògrafa Isabela Eiriz. Quasi no vam tindre converses durant el viatge. Sí que vam tindre, però quasi no vam tindre converses. Va ser un viatge molt silenciós, però molt ple. Un viatge introspectiu pels camps de l'horror que l'ha dut a fer centenars de dibuixos a 4 mans amb el seu fill. Unes obres que ara deixa que trepitgem a les sales dels espais Volart de la Fundació Vilacases. Molta gent diu, ai, dona molta cosa no trepitjar una obra d'art. Jo dic, però què dius, una obra d'art? És molt més important la vida. Vull dir, cada dia ens trepitgem, cada dia ens encallem. I això a mi em fa mal, Les teles d'Iglesias, carregades de dramatisme, han trobat ara el contrapunt en la contenció i el silenci de les fotografies d'Eiriz. La foto crea cierta distancia, tiene un punto más documental, y la pintura es mucho más emocional. Sense haver treballat mai prèviament, han trobat l'encaix i ja tenen entre mans nous projectes.